Benvinguts al Friki Online càpsula 1136. Ens anem a Norma i ens anem a una edició brutal pel 25è aniversari de Blacksat. El número 4, Blacksat, El Infierno, El Silencio, de Canales i Guarnido. Giant size, tamany que flipes, i què porta? D'entrada, aquesta portada especial, aquesta coberta especial per aquesta edició, i aquí tenim la coberta neta del volum en qüestió. Aquí tenim la coberta que va ser l'original de l'edició principal. Després ja ens ve el còmic, brutal com sempre, després parlarem una mica de què va aquest capítol, els colors impressionants, molt xulo. Aquí també veurem, després veurem en els extras que ens parla d'aquests colors, tenim tot un article llarguíssim sobre els colors, superinteressant per tothom que li interessi el procés creatiu, realment és una meravella. Veiem quina brutalitat de pàgines, en aquest tamany es poden gaudir moltíssim. I després, fixem-nos en la diferència, en la mida, això és el còmic i tot això són extras. Extras d'aquesta edició especial que comencen amb les aquarel·les de Blacksat, aquest article que us explico, que ens parla de com torna l'aquarel·la, el canvi de paper que utilitza i el perquè de cada color, de cada pàgina. És extensíssim, brutal, en totes aquestes reproduccions brut de les aquarel·les, dels processos creatius. O sigui, és una virgueria, ens explica tècniques, ens explica les seves tècniques, com li va millor una, li va millor una altra, el perquè de tot plegat, i després continua aquesta superentrevista. És que són moltes pàgines, que no ho trobo. Sí. Aquí aquesta superentrevista entre els dos autors que van parlant de cada un dels àlbums, entre Díaz i Canales, on aquí ja tenim esbossos de primeres impressions del que serien pàgines. Espectacular, realment una edició de luxe que val molt la pena. Amb aquests al quart ens queden 2 volums, si no m'equivoco, sí, 2 volums, perquè l'últim, que eren 2 números de BD normal, doncs aquí els uniran en un de sol. Per tant, ens queden 2 volums d'aquesta supercol·lecció de Blacksat al 25è aniversari. Què passa a l'Infierno del Silencio? Blacksat té un cas a Nova Orleans. Allà es barrejarà la música, es barrejaran les drogues, es barrejaran els magnats del tripijoc i de les discogràfiques. Una història realment molt potent, amb molts girs. També entrarà el tema del racisme, no tant com el blanc, per dir-ho manera. Recordem que cada número té un color predeterminat, o sigui, el primer el negre, el segon el blanc, el tercer el vermell, i aquí tenim el blau. Ens queda el groc i l'últim que surt de gamma. Doncs una història realment molt potent, amb molts girs, molt a lo noir, amb els tocs d'humor pel mig i amb el toc de crítica que tindria també un Hammer o un Chandler, amb aquesta narrativa potent de detectiu perdedor o no perdedor, de detectiu honrat dins d'un món realment deshonrat o deshonrós, i una història realment potent que ens retrata molt bé tot aquest Orleans de l'època i tot aquest ambient de la música. Doncs ja ho sabeu, número 4 d'aquesta superedició de Blacksat, El Infierno, El Silencio. Salut i a llegir còmics.